Aquesta iniciativa neix un dia que estem prenent un cafè, l'Emília i jo, i estem parlant de que si presentacions, que si llibres, que si autors, que si autores, i que si s'apropa Sant Jordi, i què farem, que l'any passat ens vam trobar molt desvalguts, que quina pena, que únicament sembla que el Sant Jordi és un comerç només per la gent mediàtica, i ens trobem que hem de fer alguna cosa i comencem a pensar què és el que podem fer i diem, ostres, aquí a Argentona ja sabem que hi ha forces autores i forces autors, i si fem nosaltres un Sant Jordi, i si fem una assignatura de llibres, i si ens donem visibilitat ni que sigui per un dia, perquè ja sabem que si no fora d'aquí no ho tindrem, no? Llavors comencem a parlar, comencem a dir moltes coses, que algunes van i algunes no van, però el que sí és, ja comencem a fer una llista de gent que sabem que està escrivint, que té llibres publicats, que bé són poetes, escriptors, que hi ha historiadors, que hi ha gent que es dedica a la informàtica que també ha escrit llibres, que hi ha gent amb llibres d'esports, vaja, que tenim un gran ventall d'autores i d'autors aquí a Argentona que passen desapercebuts aquí en el seu poble i que poden ser molt coneguts potser a Barcelona, potser a d'altres llocs, com ens movem tots, però aquí no. Llavors aquí ja comença l'Emília amb una feina ingent de començar a contactar. Emília, explico tu, que tu has contactat amb ells. Bé, no tant, és una feina molt agradable, sí que s'hi ha d'estar, però a partir de que anem a veure el regidor de Cultura, el Quim Capdevila, que, doncs, no sé, agafa aquesta proposta, doncs, bueno, sí, molt bé, tireu endavant, perquè, bueno, s'il·lusiona amb aquesta proposta nostra, perquè no oblidem que el Sant Jordi és sobretot festa del llibre i també de la rosa, però el centre és el llibre i nosaltres també pretenem donar-li aquesta centralitat en el Sant Jordi, amb la proposta aquesta d'assignatures. Aleshores, sabem que tenim el suport dels Amics de la Poesia d'Argentona, perquè clar, la Maria i jo som dues autores que treballem, que tenim moltes idees, però no som una entitat i tampoc podem ser com interlocutors de l'Ajuntament, no? Aleshores, el Quim mateix ens proposa que vinguem aquí a la biblioteca per veure si es pot fer alguna altra activitat més aquests dies del Sant Jordi. I parlant amb la Gemma, sorgeix la idea de fer una exposició dels autors i autores d'Argentona que han publicat. Fer una exposició del 15 al 25 d'abril. Aleshores, doncs bé, això també ho hem estat treballant, ja també en tenim una vintena, una exposició que s'inaugurarà el dia 15 d'abril a les 7 de la tarda, en què el regidor ens ha confirmat l'assistència, en què també hi haurà el president dels Amics de la Poesia, que també diran unes paraules, i bé, hem de dir també que brindarem amb vi d'Argentona. Per tant, ara tot això ja ho tenim engegat, però clar, s'ha fet molt gros en pocs dies, oi que sí, Maria? Molt més del que ens esperàvem. Perquè també, jo no ho sé, jo m'imagino que tu també, però jo he vist com molt d'agraïment, molt entusiasme per part de la gent que ha anat contactant, no? Una assignatura! Oh, sí, doncs i tant que participaré. Ui, quin greu que em sap, no puc venir, però participaré en l'exposició, no? Envio la informació. O sigui, he vist que hi havia com un desig d'això. Mira, jo crec que potser la Maria i jo hem sigut allò que es diu el canal pel que molts desitjos d'altres escriptors i escriptores d'aquí a Argentona, o autors i autores, com li volem dir, doncs bé, s'hi veuen reflectits i per tant participaran. I com ho heu organitzat, el fet de les signatures, com ho fareu? Tindreu una taula fora o com ho fareu? Tindrem una taula aquí fora davant d'aquests vidres de la biblioteca on estarem totes les autores i els autors, i a cada punta hi tindrem una amb una llibreria a Casa Vella, l'altra a l'Arenes, una a cada cantó, i ells seran els que vendran els llibres, no nosaltres, perquè al cap i a la fi Sant Jordi és el dia en què es venen llibres, llavors nosaltres els signarem però ells els vendran, no? I d'aquesta manera tots hi sortim guanyant.
és així com hem pensat que seria la millor manera. Sentir-nos acompanyats, jo crec que no només tindran els nostres llibres, que tinguin tots els llibres que vulguin, però els nostres també estaran allà per qui els vulgui, no? I d'altra banda, la gent que sovint ens veu pel carrer i no sap ni qui som, ni què fem, ni res, no? Doncs és una manera de posar, mira, doncs aquest és aquest i resulta que és escriptor, no? O que és escriptora. Doncs, bueno, ens coneixerem tots una mica millor i tindrem almenys la possibilitat d'haver estat aquí. Per nosaltres també, sobretot per mi, és una sorpresa pensar que hi ha tanta gent que alguns ni tan sols els conec, que ja ens coneixerem el dia 15, i tenim moltes ganes de tirar-ho endavant i cada vegada una mica més nervioses, no? Perquè això s'acosta, s'acosta i esperem, clar, que llavors el públic també reaccioni, no? No tinguem una taula aquí amb més gent al cantó de dintre que al cantó de fora. Però això sempre és una sorpresa i aquí estem esperant. I l'horari, quin serà? L'horari serà de 2:15 del matí a 2:45 del migdia. Aleshores, dir que el Sant Jordi nosaltres tenim molt clar que és una festa comercial, per això la proposem així. És una festa que té està molt arrelada, perquè té pràcticament 100 anys. Aleshores, és el punt de trobada entre els autors i els lectors, a través de les llibreries, que durant tot l'any les llibreries, doncs, bueno, si un lector va a buscar un llibre nostre, si no el té, el demanarà i li portarà. O sigui que el paper de les llibreries, per això també el volem ressaltar, perquè és molt important, perquè sortir al carrer a treure els llibres i fer la parada, doncs no és fàcil. Aleshores, nosaltres pensem que la festa del llibre, amb els autors, amb els lectors i amb els llibreters, que estem aportant un acte aquí a Argentona que sí que s'havia fet altres anys, però de forma aïllada. I nosaltres volem que sigui un acte central, que quedi aquí en aquesta part del carrer Gran, que és una ruta que va de la plaça de la Vendre a la plaça Nova, i que és molt fàcil que hi passi molta gent. I per descomptat convidem a tothom a venir a remenar els llibres, a venir a parlar amb nosaltres, i si compren doncs serà ja genial.